que avui, com vostès han vist, hem presentat aquest enllaç entre Mallorca i Eivissa, un enllaç que ja se sumarà en els dos que ja tenim entre Mallorca i Menorca i els existents també entre Eivissa i Formentera. Això suposarà, a part d'una inversió important d'aproximadament 250 milions d'euros i que estirà acabada l'any que ve, aproximadament d'aquí un any, suposarà ja tancar el que és, entre cometes, el circuit energètic. Fins a la fecha, Balears tenia el risc de tenir el que se diu en matèria energètica un zero elèctric, un zero energètic, és a dir, que mos quedassin sense llum, com ha passat doncs, a l'inici de la legislatura, comentàvem amb el president d'Eivissa, Eivissa va tenir un zero energètic a l'inici d'aquesta legislatura i altres puestos, d'aquesta manera doncs, ja evitant tenir aquesta problemàtica i tancant absolutament el que és el subministrament energètic. Amb un fet afegit, que és que aquest enllaç entre Mallorca i Eivissa suposa l'enllaç submarí més llarg i més profund del món en corrent alterna. Per tant, jo crec que tots estem d'enhorabona, suposarà també una reducció del cost energètic, suposarà una major eficiència energètica, suposarà també una compatibilitat, és una compatibilitat, òbviament, amb el medi ambient i reduirà el subministrament de diòxid de carbó a la nostra atmosfera. Per tant, jo crec que tots estem d'enhorabona, ens hem de felicitar i se trata que aquestes obres, que començaran, doncs ja estan, realment ja han començat, doncs se faci el més aviat possible i que tots els ciutadans doncs, ho puguen disfrutar el més ràpidament possible.